Ja afegiria un pas a la que diuen tant, que vols dar una idea, que no és per tot, que hi ha una bona idea per elles. És que clar, és quan hi ha gent que diu que això és com un concepte molt urbà, però al final nosaltres el que patim a les elles és una invasió de tota regla, manant cap als catalans, menjant cap als alemanys, a Eivissa per italians, per alemanys, per gent de tot. I el que realment tenim allà, estem una altra pasta de gent. No és que allà t'expulsin de barri, no. És que tot el territori, de demanar com allà hi havia la forma entera, vull dir, la gent se sent malament, vull dir, tota gent que també diu que vol anar a edat a qualsevol banda o on havia anat històricament, i gràcies a tots els anuncis que fa, és pelladant tots els estius, és pelladant Mediterrània, tots els anuncis aquests tan agressius que fan, que venen a cada vegada de demanar, que venen a ser pedidors, són indrets que en darrers 10 anys s'han restituït, s'han destrossat i el local de Tuntal no poden anar allà. Per això ja afegiria el que hi ha Tuntani, que ja ha xerrat un poc més de la ciutat, vull dir, el problema nostre el tenim a nivell general de tot el territori. En aquests moments, tota la construcció que està reviscolant després de la crisi d'aquests darrers 4 o 5 anys, en aquest moment estem patint una agressió a nivell de tot el territori, a fora de Vila, a fora de Vila, a fora de Nascans, a fora de la ciutat, a fora de nuclis urbans. Ara tot el que s'està construint, xalets, apartaments, agroturismes, tot això, surt la finalitat exclusiva de tot el que s'està construint a nivell de cada municipi, tots els llicències urbanístiques que es demanen, és bàsicament per un ús de lloguer turístic. Estem destrossant tot el territori de les illes perquè la gent pugui venir una setmana i que cada setmana passi una llet diferent. I els espais naturals protegits que tenim allà tenen una pressió per tot, vull dir, tenim indrets protegits a nivell territorial i polític, però vull dir que les agressions i la massificació estan bèstia, vull dir que no donem a baixa per controlar-les. Una altra cosa que és molt greu allà, i com recordo en Toni, és tot el tema del lloguer de cotxos. Què passa? Allà a les illes, el transport públic des dels anys 70 ha estat en decadència. Fins als anys 70 teníem 6 o 7 línies de transport de tren, que se centralitzaven a nivell de Mallorca, que tenien trens que sortien cap al sud, cap al llevant, cap al ponent, cap al nord. Així com van anar creixent totes les indústries, des del mòbil privat, amb tot el lobby del cotxo, i tot això se va desmantellar i ara just tenim una línia que arriba a Manacor i una línia que arriba a la Pobla, a nivell de transport públic. Què fa? Que com que cada any hi ha més gent, tenim una flota de quasi 100.000 cotxes que arriben a l'estiu, d'aquests només 30.000 tributen a les Illes Balears i per tant deixen un benefici allà, i la resta tributen a Pobla de per Madrid. Pots fer-ho de l'Arcon. I tenim una invasió de les carreteres. Arrel de tot això, com que tu vens a l'estiu, si ets un turista ben d'allà, pilles un nou transport públic, tu arribes a l'aeroport, no tenim tren, no tenim... Vull dir, què pots fer? Jogar amb cotxe. Jogues el cotxe, què fas sense llogar el cotxe? Col·lapses totes les carreteres, no? Però el juny, juliol, agost i setembre, mos col·lapses el trànsit diari. Gràcies a això, les cosquines, tornem a fer autopistes. Supos que ara coneixo la gent de gran autopista, que està molt important fa 10 anys a la Illa Balears, i ara hi torno a nous autopistes, nous projectes d'autopistes, bàsicament perquè hem anul·lat tot el transport públic i perquè cada any ve més gent, cada any batem rècord de 15, 16, de 100 milions de turistes que visiten les illes, i l'única opció que tenen quan arriben a les aeropartes, llogar un cotxe i col·lapsar les carreteres. I amb això col·lapsen les entrades, les plaques, les ciutats, les nuclis urbans, nosaltres apostem des de terra ferida a una contenció, nosaltres en terra ferida, no som tan anarquistes, no som tan punquis, diríem. Perquè tenim diferents militants i d'altres militants, però el que sí que demanem és que si a l'actualitat molt bé, de 7 i 18 milions de turistes, nosaltres apostem perquè en vingui la meitat, 7 o 8, com a principi de 90. Vull dir, estan destrofant tot el territori. Jo crec que el que tenim realment és un problema d'ordenació, no? Primer
des de fa molts anys els centres de la ciutat, dels pobles, han anat traient tot el que és el sector primari de fort, els horts que existen a la dels pobles ja no són, a mica en mica han anat traient tot el que és les petites indústries, els petits magatzems, obradors, cap a les afores, ho derivem tot cap als polígons industrials, i ens hem quedat amb la idea que les ciutats han de servir una mica com el lloc del servei. Arribem a un punt en què el servei és de tal magnitud del tercer sector que no hi estem posant realment el nom que hauria de tindre. Vull dir, estem tendint cap a la indústria turística, no? Vull dir, la indústria, com a definició, és sector secundari, no? Vull dir, no estem revolucionant bé o identificant bé una cosa de l'altra. Per mi el servei és l'ús habitual d'una persona, president, ha de tindre accés a allò més bàsic, no? Però quan això es multiplica ja no parlem del servei, sinó que és una indústria realment, una indústria turística. Llavors, com veiem, som amb la idea laia, vull dir, de idea que es podria explotar d'alguna manera. Bueno, pel tema de la gentrificació, clar, com lluitar-hi, o sigui, hi ha... Bueno, una és intentar com tenir clar d'on surt, no? És a dir, qui causa la gentrificació i després també de lluitar-hi, veure quins actors hi ha, perquè efectivament jo estic... Bueno, estem molt d'acord amb el tema aquest a nivell institucional, per exemple, quins resultats hi ha, o sigui, si no ens fixem en els discursos sinó en els fets, no? Que al final és el que importa, els resultats a nivell d'institucions de lluita contra, bueno, la gentrificació turística o contra el fenomen de la gentrificació en si són nuls. Per tant, clar, la conclusió jo crec que és bastant de dir, bueno, doncs de les institucions passem, si decideixen fer alguna cosa en algun moment, doncs ja veuran, i si de cas el dubte seria, aleshores, bueno, i què podem fer nosaltres per lluitar contra això? No? A nivell d'organització i de doncs, potser, segurament acció directa. O sigui, bueno, doncs, com es pot lluitar contra els especuladors que fan això? Com es pot lluitar contra les pròpies institucions que també estan fent això? No? Les pròpies institucions moltes vegades promocionen també el turisme en el cas de Barcelona, no? la marca Barcelona, que malgrat o sigui, Barcelona no sé si necessita, bueno, no crec no, que necessiti cap mena de promoció, tot el contrari, no? I aquest, justament, fa no molt va sortir el Jaume Collboni del PSC, que està al Barcelona Comú, i va anunciar que s'anaven a invertir 7 milions d'euros en la promoció de la marca Barcelona, no? Que dius, ah, molt bé, espera, no? Pues, davant del problema anem a multiplicar-ho per dos. Vull dir, aleshores, el tema, bàsicament, és com ens podem, bueno, com ens podem organitzar per això. No? Com... És que em sap greu perquè ara recordo, diria, tot com el professor Matius Cordonyà. Xavi. M'agradaria ser, si es pot fer, amb la gent per la denúncia que heu fet. Sí. I quin resultat tenen aquestes denúncies que fem? Bé, una altra cosa que tenen referida que van a les botetes, la gent que forma aquest grup, sobretot el que fem és rebre denúncies anònimes, però altres, probablement, el col·lectiu, la gent que du entre 20 i 30 anys militants en moviment ecologista. Tenim, sobretot, gent que controla molt a nivell territorial, llagres, biòleg, i gent d'altre que ha fet. El fet és un mínim molt petit, controlant bastant totes les informacions, i tal que tenim, des d'aquests 20 o 30 anys que vivim bueno, el moviment de ecologistes que tenim contactes i coneixen gent a tots els nivells i per tot. I tenim gent, tenim informadors que mos criden de cada conselleria, de cada part, tenim gent que mos va fer informació cada setmana. Mos estan dient, aquí no sé què, parles que nosaltres hem generat amb el resultat social realment, i nosaltres vol que una cosa que hem fet tota la vida, que sobretot nosaltres som gent de poble, a nivell urbanístic i de controlar molt
les llicències, com funciona, els tipus de salts, que tot el que més volem, denunci directe, anant a l'administració, presentant denunci a l'Ajuntament, presentant denunci en el Consell, i presentant denunci, quan hi presentem, vol dir que passant còpia a l'Ajuntament, en el Consell i en el Govern. Per exemple, el darrer que van denunciar ser molt impactant va ser que han fet un centre comercial a la Palma, on s'han generat 7 hectàrees d'enderrats degut en aquesta ampliació d'un centre comercial, i tots aquests enderrats han anat a acabar a una zona que d'anell. Serà que la figura d'anell és una figura de protecció del medi ambient, que vol dir àrea natural especial d'interès, i hem trobat que una multinacional, tots els enderrats que en teoria havia de dur en el gestor autoritzat, que és màquina solar i gestiona tots els enderrats, i on qualsevol particular, quan es replica seva, si genera mitja tonelada d'enderrats, l'ha de dur allà, ha de pagar una quantitat, i vam trobar que aquesta multinacional ha omplit 7 hectàrees, imaginàvem, 7 o 8 camps de futbol d'enderrats, que no han pagat cap tributació i que ja volien d'anar a la pedrera, a la cantera autoritzada, i d'aquests no han dit, no han arribat cap camió. Això ho feim fent en altres, sobretot tenim contactes amb tota la persona de gent de medi ambient, que són la policia de fora de Vila, són la gent que vol que es complement a nivell urbanístic, a nivell territorial d'aquest tema, i d'altres, bueno, tenim aquesta sort que durant molts anys fem feina, tenim contactes i la gent molt va filtrar molta informació de manera anònima, i d'altres, el que fem és parar la cara i parar la denunci allà on portar a nivell d'administració. Bueno, i ara que no és una mica el tema d'abans de la gentrificació, bé, introduiré el tema que imagino que el Xavi també n'hi ha bastant. Però és que si hi ha una gent, perquè tornant al discurs de la gentrificació, bueno, més que res de la política econòmica que hi ha hagut de la transformació de la ciutat en part temàtic, llavors, la part de Tarragona, o Tarragona, la part de Tarragona es transforma en la part turística, però si la gent de la part d'Arta d'expulsada, de la part d'Arta, per diferents motius, perquè no té recursos econòmics, una part, una altra perquè no m'aguanta el soroll, aquesta diferència ha una negativa. Llavors, se crearan, per qui té menys recursos econòmics, guetos de baixos recursos econòmics, generen menys recursos econòmics, no per anar a viure als barris més populars, que hi ha uns conflictes interns seus, i la gent, òbviament, que té més recursos econòmics, anirà a viure als barris cap a Mornàs, i llavors d'ahir està recomès. Així és, aquí estic parlant de tot. Dos, un altre element que hem de tenir en compte és això està revisquent, algú diu, parlava amb els companys de Mallorca, una nova burbuja, és a dir, el capital s'introdueix de la manera ràpida, es pot trobar la manera de produir el plusvalor de qual hi ha diner, amb el turisme, l'especulació de pisos, i això d'aquí a quan es tardarà no quedarà res, sinó la destrucció del territori. Perquè no quedarà, òbviament, no quedarà un territori que es podrà utilitzar, perquè no, allà no termina, no hi ha res. Destrucció del territori com en construcció per tot arreu. I a part d'això, relacionat a això, hi ha quin tipus de feina està generant. Perquè aquí, per exemple, vas a mirar al barri aquí, a la part de Tarragona, és un barri que crec que farà 4.000 habitants, més o menys, no? Hi ha una concentració de bars impressionant i no crea cap mena d'ofici que pugui tenir una perspectiva amb mitja termini. La gent que treballa als bars, més o menys estudiants o temporals, que guanyen entre 4 euros a l'hora i 10. Però no va bé. Llavors, tot això s'està distorsionant, s'està distorsionant. El barri, òbviament, que no se crea relacions socials de barri. Els territoris se creen mitos i denunciar els casos de les illes, però hi ha recursos hídrics, per exemple, no sé com està l'any, el tema. Aquí s'imagina que ha de ser un problema molt gran. Per seguir amb el tema de la gentrificació, t'havia preparat una intervenció, però és una massa llarga. I doncs que vaig improvisar una mica. I hem individuats com mínim 3 actors, no? Gentrificants, o gentrificadors.
les polítiques públiques primer, no? L'exemple del Néstor, a Barcelona tenim l'aprovació del PNUAT, que és el pla d'urbanisme per a l'activitat turística, i això pràcticament dius que no es pot construir a Ciutat Vella, com vas ja dir, però sí que es pot construir als barris perifèrics. Doncs això significa que la gentrificació, la construcció d'hotels i pisos turístics, no? Ja es traspassa als barris perifèrics, i així que es transforma tota la ciutat en l'espai mercantilitzat i clar. Això constitueix també un problema, perquè no solament la gentrificació és la gentrificació interna a la dinàmica del barri i de la ciutat, sinó és també una gentrificació territorial. És a dir, que si el turisme s'aturi a Barcelona, després tots els turistes, no, que volen generar més barats o solucions més alcançables, es transfereixen als pobles perifèrics. Així que quan el turisme, no, el mercat turístic, no, omple tot l'espai de la ciutat, després hi ha massa temps a Tarragona i així sigui. El segon dels gentrificadors són els inversors que, del capitalisme financer, com els inversors local, el capitalista financer. Això és com una dinàmica global, o sigui, que intervenix directament on el territori es fa el recurs principal de la acumulació de la riquesa. I això significa que si la producció a nivell industrial, és a dir, una mica matisar el concepte d'indústria, quan la indústria de producció real de la mercancia s'acaba, o sigui, quan la fàbrica és a l'espai de la producció de la riquesa, és directament al territori, la forma d'extracció de la riquesa. I això significa que si el treball ja no és el motor a nivell productiu, la renta es transforma en que és l'únic motor del benefici. I quan la renta es fa això, significa que el treball té sentit, no? Ja hem vist com el dret a vaga ja ha sigut, no, ja tocat, no? I que probablement, no, ja des de fa 4 o 5 anys que no tenim una vaga general, no, a l'Estat, i probablement com la va tenir no tindrem. Això significa que si el treball està en crisi, la figura del treballador també, la renta es fa primària a nivell d'acumulació. I això és una cosa que no té res a veure amb una configuració específica, sinó ja una dinàmica més àmplia i on intervenen tots els factors que són el deute i els agents financers i així siguin. I després hi ha un altre enemic que crec que té molta consideració amb això, que és la burguesia catalana i la burguesia en general, no, del territori, que no, en moltes parts no es mencionen perquè hi ha una mica de tabú a definir un enemic interior, però sí que hi ha una composició d'interessos, no, a nivell també regionals, que volen fortificar una forma identitària de pertenència i a la vegada extraer riquesa des de la mateixa. No? I aquesta enemic interior està darrere del sistema de mitjans, darrere d'aquestes, no, les grans propietats immobiliàries i això. Llavors, com podem considerar, no, tots aquests factors, qual és la lluita contra la gentrificació, si la gentrificació és l'efecte polític i social, no, de tots aquests elements. La lluita contra la gentrificació és una lluita que té més a veure amb la capacitat dels moviments de fer punts de trobada
o sigui, de construir una forma de social, de societat, dintre de cap territori, és que una activitat de crida, diguem. Perquè diguem que la gentrificació com a factor d'expulsió, de veïnat, no? dels barris, o sigui, per almenys a Barcelona, des de fa el 32, no? amb les Olimpíades, que la ciutat viu, no? un procés d'expulsió gigant, no? i a més va creixent. Aquest problema va ser un problema que tenim com repte la gent que vol reconstruir una mica la social en aquests moviments de predació. No? I per fer això, com diu el company, l'única manera és visibilitzar-se, tenir presència al carrer, fer accions, també llançant missatges i fer moviment, no? I que això és per falta, no? I a Barcelona, per almenys, ho volem més a més reduït dintre de la dimensió local de la vida quotidiana, o interioritzada dintre del que és la precarietat, no? Que és un poc una mica l'efecte de tots aquests factors, doncs que la gentrificació, la lluita contra la gentrificació, és com una lluita, diguem, per a la repressió de la vida. Sí, i aquesta meva vida. Estava pensant quantes dones havien que tingut últimament un petjat de debat. I penso, cony, però no sé poques. Aviam, sí, però jo estava pensant amb la pregunta que feia ell, no? Com ho fem per lluitar contra el turisme, no? I penso que moltes vegades hem de coordinar sobre el turisme, no? Llavors hem d'articular d'alguna manera per resistir-lo i construir alternatives, no? Perquè de vegades el discurs pot haver sigut pesant, no, no volem a Barcelona molt, que no ens agraden molt, i llavors què volem, no? Pensant una mica en la nostra experiència dels últims 5 anys, que com us he dit abans i us hem explicat una mica al principi, he anat molt amb muntanya russa, per tant he tingut moments de molta acció i de posar-hi la vida, la salut i el temps, i altres com ara els dos últims anys que hem estat bastant més tranquils i amb altres i per això. Jo ho he sistematitzat en 4 vies, vale? A veure si em dono algú. No ha sigut cap èxit, però per Barcelona l'està tirant endavant. La primera és la lluita, no? Que és el que comentava una miqueta abans. Nosaltres ho vam fer una mica al principi, en el sentit que vam parlar doncs, amb diferents partits polítics que hi tenien més o menys afinitat, i vam arribar a parlar amb el Lluís Maragall, que no tenia ni afinitat aquí en un bar de Tarragona, no? Per veure una mica fins a quin punt podíem tenir incidència per canviar les dinàmiques que estàvem veient, com que veiem que era un pacte des de les èlits, doncs a veure si podíem intentar canviar les coses, no? I parlar amb els representants de la CUP, amb els representants d'Iniciativa, això de amb els d'Esquerra Republicana, inclús molt del PP, però del PP no és perquè aquí a Tarragona el diputat o alguna cosa tenia ganes de ficar-se en contra de Convergència i que us podia fer coses, una mica, de la lluita de les institucions. Lògicament, per exemple, en el nostre cas, a Salou, doncs, és inviable, no? Perquè l'Ajuntament, doncs, prepara les lluites. Poc èxit. Poc èxit, però, almenys es creen unes aliances, que jo crec que, jo sempre dic que l'arma del discurs de vegades més exquisit, no? Perquè jo ojalà poguéssim organitzar els actes en un lloc normal, no? Més bo, i d'altres. Vull dir, hem trobat que per aquí intentar organitzar un acte sol, doncs no ho podíem fer, no? Aquest és el nivell de resistència, vull dir que no pots organitzar un debat. Perquè l'Ajuntament t'ho prohibeix i la regidora de Cultura es truca i et diu a la biblioteca no pots organitzar l'acte, quan jo hagués organitzat l'acte, doncs t'ho diuen a terra. Aquest és el nivell, no? Per això dic que clar, sí que l'arma són normals, la segona via, la primera era la d'Alga, la segona és la lluita burocràtica, no? Una mica és el que tu també has connectat. Jo crec que des dels moviments ecologistes i des del món de moviments artístics que hi ha moltes coses que es fan via per diferents canals i que tenim una certa incidència com a societat civil per canviar les coses. Alguns exemples. Nosaltres amb el tràmit de llei, o sigui amb el Barcelona World, una de les coses que s'intenta és crear un espai en què la legislació sigui diferent en el context de Vilaseca i Salou, no? Llavors, un cop hi ha aquest espai, s'hi podrà crear el projecte. Algunes de les coses que han de canviar és la tributació del joc, no? És a dir,
quants diners es recapten a nivell públic per cada pel joc que hi hagi dintre, no? Les persones i tal. Allà hi va haver-hi una negociació política per baixar aquests impostos de 55 al 10%. Llavors, durant tot aquest tràmit parlamentari, nosaltres hem presentat al·legacions i unes idees que sí que algunes van incorporar. Per tant, d'alguna manera hem canviat les coses. Altres coses que estem fent a nivell burocràtic, doncs, ens hem posat en contacte amb els propietaris que en Jordi comentava, fent els antics propietaris que s'havien expropiat les terres, de Vilaseca i Salou, i ara, per exemple, quan estigui davant el projecte, si s'estira endavant, doncs una de les coses que tirarem és i els propietaris reclamen que l'ús que s'està fent pel projecte és un ús diferent de les terres, no és Port d'Aventura, és un altre cosa, són casinos, i per tant, amb això esperem pujar pel projecte uns anys més i per tant dificultats i ficar-los més traves. Una altra cosa que estem fent ara és com que s'està tramitant el PDU, sé que parlo amb el Boris, que parlo, però amb el predirector, doncs estem tramitant eleccions i ara, doncs, de cop, jo sí que acabo la tesi, l'altre està fent no sé què, estem tots agiliats, però hem d'escriure unes al·legacions en temes d'impacte hidrològic, de temes d'adaptació al canvi climàtic, etc. Esperant que això, amb una mica de sort, pugui tombar el PDU i per tant hagi de tornar a tramitar tot això i per tant alentim el procés d'aquest projecte es construeixi aquí al nostre territori. La segona és la lluita burocràtica. Èxit? Bueno, el que considerem, jo crec que algunes coses que s'anegen, perquè per sort hi ha alguna legislació ambiental que és prou exigent amb la participació ciutadana i per tant reconeix que hi ha d'haver aquests tràmits, però jo trobo més pesada, sincerament. I menys quan no hi ha llibertats i tal, la directa, nosaltres hem fet algunes accions, hem fet rutes a la zona, per conèixer una mica el que hi havia, ens hem presentat sobretot al principi en alguns dels actes de presentació del projecte per tal de mostrar que hi havia opinió en contra, vam fer una mica una gran manifestació a Salou, i sempre diem la gran manifestació a Salou que fèiem el 2014, que hem participat en un multireferèndum, i bueno, vam fer diferents coses. I la última una mica que seria, jo crec que la més indirecta, i que jo crec que en el context diguem-ne espanyol i català, crec que també és una feina bona, és tota la feina que fem a nivell de canviar percepcions, no? És a dir, que jo me'n recordo que al principi teníem un programa molt gordo, cada cop que ens ficàvem un micro al davant ens dèiem, ja, però en un context de crisi, per què diem no a 10.000 llocs de feina? I jo tenia claríssim, però encara que ho expliqués 10.000 vegades, ho vull explicar cada vegada. I no hi ha, bueno, vull dir, aquí el company, el Jordi, per afrontar a UGT per parlar d'això, no? I vull dir que jo crec que oferim molt de discurs en el turisme, quan el turisme, com veu dir, és un tabú, és un mite, i en un context de crisi, doncs s'ofereix com una oportunitat laboral, que juga amb això, és a dir, juga, jo crec que està bé, no? I llavors, contextualitzar-ho, no? Perquè quan tu ofereixes aquest contradiscurs, doncs també estàs dient, ei, el que ens passa aquí, tranquils, també passa a altres llocs del món, és a dir, Barcelona World, doncs és el mitjà del món, però també passa en altres espais, no? I en aquests altres espais també ha caigut en un moment de crisi, també ha caigut amb uns inversors que són fantasmes, també ha caigut amb unes institucions polítiques que hi han obert el camí, etc. Bé, això que acabo de dir que la feina didàctica aquesta ens està passant precisament a nosaltres, que ens està canviant el discurs. Vull dir, ens canvia el discurs i tu has d'anar repetint sistemàticament les mateixes frases per intentar desmuntar el discurs que estan fent els altres contra tu. Però la meva pregunta no era aquesta. Jo a mi m'he plantejat un dubte i m'agradaria que vosaltres, que teniu més experiència, i poguéssiu assessorar una mica. Nosaltres som una plataforma, no estem legalitzades, amb el terme legal que en tenen alguns, i això ens comença a plantejar algun petit problema. Agrairia que em diguéssiu què és millor, si legalitzes o mentides com una plataforma assembleària, si algú ho veig. Sí, però això ho contrarem molt ràpid, perquè així ja també ho he de tranquil·la. Nosaltres no ens hem legalitzat mai i hem muntat un d'acords. Però, per exemple, hem treballat molt amb altres entitats, com ara, per exemple, aquí a l'EFE, jo presentava les relacions que estem presentant, les presentem amb l'EFE, perquè, clar, per relacions, perquè tota aquesta lluita, per tot allò que deia, necessites un DNI d'una entitat, etc. Però no ho hem fet. Que nosaltres, vull dir, per l'Ajuntament, ens arriba a qüestionar el nostre dret a poder-nos deixar. Per això preguntar-me si la vostra experiència és la mateixa o no,
Ja t'he dit ja, que dopo una distància en diferents històries, per exemple, quan, jo què sé, en altres històries que vam fer més de 10 anys com estàs buscant revistes i tot això, que no declaren i demanen permís a ningú i tot això, a nivell de difusió i a nivell d'actes i a nivell d'accions, normalment no hem demanat permís a ningú. Ara bé, després de l'hora de poder posar, de dir, per exemple, si està el col·lectiu ecologista, a l'hora de poder dir aquesta persona que ja, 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 clar, en aquest nivell, si vol presentar una denúncia formal, molts han vist en l'obligació d'associar-nos a nivell legal, bàsicament, per poder exercir com a associació i poder tenir tu títol personal per presentar denúncies. El que passa és que si ho fas a títol personal te lluc a la cara, que nosaltres ja ho tenim bastant gastat, no? Si fas a nivell nosaltres, a nivell de, per exemple, de molt d'any fent publicació, que ara tenim un petit quadre, vam fer un altre diari que és de cultura obrera, i bueno, sempre pots parlar amb l'Ubani, sempre pots escriure d'una altra manera, pots fer, és a dir, segons allà on vulguis arribar, a on vulguis tocar aquesta fibra, i ja t'interessa més fer-ho d'una manera o d'una altra, però no, però a nivell de difusió i a nivell d'actes que hem fet de darrers 10 anys de Mallorca, sense estar organitzats a nivell formal, sempre hem fet un munt de coses. És a dir, aquest darrer col·lectiu que muntat fa dos anys, que és més, sobretot és una cosa, bueno, nosaltres sobretot no estem a nivell social, tot això, no sé si de vegades molt pagant, nosaltres ja anem un de cap de llibres que molt estem, que abans hem de fer les coses de terra que tenim, i en aquest cas optant per la via legal, perquè la manera que comentava el company era que poden presentar al·legacions, que poden presentar propostes, que poden, bueno, poden incidir formalment en el govern, a la conselleria, a la ministra de Pública de torn. Però vull dir, són tant de dos camins que se poden anar fent treballades. Depèn d'allà on vulguis arribar, el que vulguis fer. Bé, ara el guany estem a les estratègies de truita. Bé, nosaltres, abans, bé, som partidaris d'una estratègia, primer de tot, de desmuntar mentides del poble, per legitimar-se, no necessita mentides, necessita enganyar la gent per treure la riquesa, doncs, per treure tot el valor. No tenc res per dir-me, i jo ho vaig a l'eix. Júlia, ah, no, crec que un tant d'allà de feina. Allà, per allà on vinc jo, vàrem un grup de Catar, i jo ha construït, bé, s'ha juntat amb una tovera dels Estats Units, AIA, que és el més important del món, i jo té un grup inversor, i també té tovera, han construït una quilla mallorquina. Anar com amb flexa de l'ulça i els escurs d'això que tenen allà lloc de feina, es va voler després fora, va rebre aquesta gent i va volar un estor d'or i de... Què ha passat amb aquest lloc de feina? Res, la gran majoria, treballadors immigrants de fora, explotats 12 hores de feina, quan durant les obres, ara no se sap qui fa feina allà, o sigui, una altra mentida, i d'alguna feina important és desmuntar tota aquesta mentida, conscienciar la població de que hi ha altres maneres de viure, que no importa inventar altres maneres, basta anar al passat, quan te veus. Ja en el meu poble ja no hi ha ni gerisseria, ni peixateria, tenia més petit com ets. Ja ha desaparegut, hem d'anar a una vera gran superfície. I ja és contrarrestar tot això. I en vista també de que les institucions, tot és costós, tot burocrat i tot, si hi ha força, si hi anem dominant gent, diguem, que per nosaltres, nosaltres veig la secció directa molt més efectiva i si hi ha autoritats sensibles, allò, molt de pit, allò, ja fan els baules en màquines, intenten moderar a totes les regions, però a través també de la secció directa i de tota aquesta acció que es genera, el nostre objectiu és crear un moviment que sigui un contrapoder per ser contrarrest i tot això. És la nostra aspiració. Llavors, la realitat és molt dura i sempre de menys o menys som el mateix que sempre, però hem tingut allà les petites victòries
la veritat, comparades amb les victòries institucionals, dius, mira, no sé si van més invertits esforços a la meva branca, que no tenien entrevistes de despatxa o amb gent de llavors, sí. Llavors, les entrevistes amb altra gent, jo faig tant de tot bé, no? Estava un pic per fora, tot, i bé, bé, és el nostre punt de vista. Bé, bueno, hi ha un punt que aquí, més o menys, tothom estem molt d'acord amb el tema aquest que el turisme és dolent, diguem. O sigui, acaba tenint les conseqüències que malgrat que pugui dir al respecte, salta a la vista que, no, que la gent han sortit perjudicades. En canvi, per exemple, hi ha, com, hi ha a bastantes zones a l'interior de Catalunya, i és que diguem a Catalunya, és igual, eh? El turisme és com l'única esperança de poder mantenir la vida en certs llocs. No? Aleshores, és com una contradicció una miqueta curiosa el fet que bueno, molts pobles necessiten, o sigui, es desvisquin perquè arribin turistes de fora. No? I una miqueta, jo penso que la reflexió és també una miqueta pel que deies a nivell de quin model econòmic tenim i això a on ens acaba portant. No? O sigui, hi ha com una contradicció molt gran, no sé que estiguem necessitant allò que després ens acaba destruint. O sigui, alguna cosa no va bé i si no canviem això de base, no ho arreglarem. Jo també, com a exemple de territori, bueno, també per què conec, a l'Alt Empordà, des de l'època dels romans, no? I allà al Cap de Creus, totes les terrasseres amb les quals es cultivaven vinyes per fer-ne vi, i des que va arribar el turisme als anys 60, això s'ha deixat anar. Segurament donava molt més diners al turisme, sí, és una vida molt més fàcil, no? Perquè veus una botiga, fots uns preus de robo i bueno, i mai ho vas fer, no? I més temps treballes mitjan. Però clar, quines són les conseqüències d'això? És difícil tornar enrere, no? I quan ja tot el sistema econòmic està lluitant d'una manera, el poder treballar contra això és com un titànic, no? És com tu fas, no? Bueno, aquí seria complicat, no sé, doncs igual anar a fer bombolles que estiguin una miqueta al marge d'això i sobretot ara trencar el sistema mental per molta gent que és, clar, doncs, llocs de feina, no? Turisme són llocs de feina, per tant, estaré a favor d'això. I no surt d'aquí, no? Aquestes visions parcials de la realitat que utilitzen tant amb els mitjans de comunicació, bueno, i amb, o sigui, tot l'entramat, diguem, que està al darrere d'això. La idea d'intentar limitar, una idea com a part d'aquesta reflexió, d'intentar limitar el turisme, dir, ostres, hi ha una quantitat de turisme que està bé, no? Hauríem d'intentar treballar perquè això funcionés així. Però plantejar-s'ho només, diguem, amb el compartiment, no? De dir, vale, vaig a parlar només de turisme i ja està. I vull que hi hagi turisme, no? Intentaré treballar perquè hi hagi... Però clar, és com una visió molt parcial i no, amb això no tens eines per poder afrontar el problema, perquè si dius, vale, imagina't que des de les institucions es decideix limitar les places d'autoneses. Bueno, el capitalisme sempre té formes de... És a dir, quan hi ha una voluntat i una capacitat de poder, si tu poses aquí, no, una porta en el camp, vale, no et vindran per aquí, però et vindran per aquí al costat. Et surten, per exemple, Airbnb, que és una manera de saltar-se aquesta limitació que podria ser institucional, perquè al final hi ha alguna que està passant aquí que o sigui, des de les institucions no es poden fer. Si no és que jo, pensem que si no es canvia el model econòmic, o sigui, no es pot aturar això. El capitalisme és com una hidra que talles un cap i te'n surten uns quants més, no? I clar, si no, vull dir, no té molt sentit segurament intentar plantejar-ho d'aquesta manera. O sigui, només focalitzant-se en el turisme. Hi ha també el tema que és que a nivell inclús, o sigui, hi ha les limitacions aquestes de les institucions, però és que estan començant a entrar una sèrie d'històries com el TTIP, no sé si al final s'atura o no, el CETA crec que ja estava a punt d'entrar, independentment d'això, a més, em consta que des del propi Parlament Europeu, CETA o no CETA, o TTIP o no, s'estaven ja creant els mecanismes d'aquest arbitratge entre institucions i empreses, amb la qual al final, o sigui, és que això tampoc hi haurà. Si apareix algun cop un govern que diu, no, doncs vaig a fer no sé què, arribaran multinacionals i et diran, ui,
Lucro Cesante, comença'm a passar pasta, perquè estic aquí perdent una camisa que no he tingut mai, però és igual, l'hagués pogut tenir. Aleshores, clar, aquí hi ha un tema també... Bueno, el tenim com. Parlant del panorama, no? Com veieu el panorama? Del territori, i ara Airbnb
també, no, es fa com una demanda, no, d'allotjament que no es pot ofrecer, que el territori no pot ofrecer, però també és el recurs de molta gent que viu a la precarietat i que els únics mitjans per poder viure, no, són a la seva casa i o Uber, no, el seu cotxe, i així, etcètera, no? I quan a poc les seves coses que s'han comprat quan tenien diners, no? I aquest, no, és l'escenari, no, que se'ns proposa, no, i que és el govern total de la població per mans de les multinacionals, no? Això que es diu el 2001, no, es fa en realitat, ja, i... I la perspectiva és que la política no, no té res sentit, no? Perquè si això ja està governat amb les plataformes i amb les metadades, no? ja saben els nostres gusts, els nostres moviments, no? com el territori reacciona i també com la lluita es da als diferents espais, no? I infiltracions i control ja saltaven, no, en el passat, i ara també la situació està pitjor. Doncs com més s'individualitzen, no, els mitjans, no, i cadascú, no, intervenix en el seu lloc com a individu, no, i doncs que per viure, no, tens que fer el teu currículum i llogar el teu espai, no, i tot això, i no hi ha comunitat referent, hi ha societat referent, hi ha un model alternatiu tampoc de la societat, doncs crec que l'escenari és plantejar un escenari alternatiu, no, i posar-lo a la taula, no, de la gent, no, obrir per una altra vegada, no, un escenari de conflicte social, no, que es plantegi, no, que aquesta realitat no és vivible, no, per ningú, i construir també, perquè aquestes plataformes també representen simbòlicament que la societat, no, enxarxada, construeix riquesa, no, per si. El que fan, no, és rentabilitzar els moviments, no, de cadascú i, no, expropiar-les, no, i fer-lo valor. Això demostra que ja existeix una cooperació social que pot ser valoritzada. Això es ve també amb la pujada de lloguers, que significa, no, quan un barri puja de lloguer, que la població d'un barri moure més que capital, en termes intel·lectuals, culturals, artístics, les que que es va fer a Tabac, per exemple, amb el MACBA, no, i la universitat. Quan es construeixen megaevents com el Mobile World Congress o els festivals de música, no, això que pot tranquil·lament passar aquí a Tarragona com a Mallorca, per exemple. I així que el lloc se'n converteix en un escenari d'espectacle, no, que la gent pensa que és un parc temàtic i que se'n pot utilitzar com passeu. Llavors, contra la precarietat laboral, no, hi ha com que fer una nova aliançada dels expropiats, no, que són tothom. No? La fàbrica, no, s'organitzava amb els obrers, no, era un lloc més fàcil de conèixer entre la gent. No? Els barris populars eren on vivia la gent més pobra, i, no, els barris rics eren la zona alta, i així també dintre de la vida del treball, dintre de la vida del territori, les dues dimensions, no, s'enxerxaven. No? Ara mateix, com que el treball ja s'ha fragmentat en diferents posicions i moltes vegades el treball mateix tampoc se'ns configura com una activitat productiva, sinó directament la capacitat del territori d'utilitzar la societat, no, i assignar-la el valor. La societat avui és com la societat o la ciutat, com la illa o com la marca, no? És la nova fàbrica, realment. Però és que tothom és com si tothom som obrers, no? D'una manera. Hem
inventar formes de reconèixer aquesta nova forma d'exploració, no? I d'intentar la forma sindical, avui que el dret, no? No és central, no? La producció, és a dir, els habitants, no? Són directament els explotats, hi ha que intentar una forma d'organitzacions i els escenaris, no? No té una altra sortida que aquesta. Una miqueta també així com a o sigui, de maneres, no? Produccions o coses de futur que poden ser interessants. Hi ha una cosa, bueno, com a models de lluita, diguem, o sigui, si el problema és el capital i, diguem, el gran capital i els grans capitalistes, no? Hi ha, o sigui, bueno, capital que no tendeix a concentrar la riquesa, concentrar-se en si, els negocis o els negocis més poderosos, no? I utilitzar aquest poder per aixecar encara més el dèbil, però hi ha una mica aquesta dinàmica, no? De les institucions, el poder polític cada cop pinta menys. Pues, segurament una forma eficaç d'evitar-hi és intentar fer mal al capital, o sigui, tenir clar que l'enemic a batre és el capital. És perquè, per exemple, igual a Barcelona hi ha últimament una certa tendència a atacar o criminalitzar el turista, que això, bueno, doncs tampoc tindria molt sentit, no? Perquè al final és com l'últim escaló de la cadena, i atacar-lo a ell, o sigui, sobretot qui se'n beneficia d'això i qui genera, qui intenta com fer créixer aquesta dinàmica, que és el gran capital. Aleshores, atacar-lo de... O sigui, pues, com se li pot fer mal, amb els diners, no? Que al final és l'únic que li entén, perquè tot va això. Pues, clar, això requereix, bueno, formes de vaga, per exemple, vaga general, però no una vaga general que fan els sindicats grocs, no? UGT i comissions, i, bueno, vull dir, això no planteja cap mena de lluita ni res, i a més les grans coses que s'han aconseguit no han estat a través d'una vaga d'un dia, no? Després també mecanismes com bloquejos, hi havia una iniciativa pel 8 de març, justament el dia de la dona, no? Es plantejava com un bloqueig general, una vegada totes, anem a visibilitzar això, i és com una manera d'un bloqueig distribuït, és a dir, que passa tot arreu, que no està centralitzat, no? Però que tothom pot participar d'això, no? Llavors, una miqueta que al final tothom pugui participar d'aquesta mena d'acció des dels seus plans, però això també requereix una organització, digués. Bueno, hi ha com moltes històries, però segurament al final esperar que les institucions facin alguna cosa per dir alguna cosa no és segurament el més útil. Sí, és que jo quan he acudit el Don Rafa he dit però penso, no, missatges esperançadors, vull dir, que jo penso, hòstia, un espai com aquest, no?, de trobada entre moviments que són més crítics, però que realment repensem el model turístic o el model econòmic, que és en dinero, no? Però si sigues al nostre lloc, jo, doncs, quan vull dir, plataformes però quan intento, genial, no? Perquè realment és el que hem de fer, no? Construir... O sigui, el turisme és aquesta de moltes maneres diferents, el model capitalista encara més, llavors ho hem concretitzat en el nostre espai i en el nostre dia a dia, no? I en el nostre dia a dia el que se'n diu és soroll. En el dia a dia de Salou hi haurà potser un sis de quilos, no? I en el dia a dia de Barna hi ha un munt de turistes i en el dia a dia de Mallorca, doncs, bueno, la notificació està allà impeïnt. I jo crec que construir aquestes alternatives des del dia a dia. I també, i ho he dit abans i ho torno a dir, jo crec que la lluita, per la nostra experiència, però que la lluita contra el turisme i contra tot, però quan vas contra algú és molt cansino, i jo crec que està molt bé dir, va, lluitem contra això, però també no ens oblidem d'imaginar quin és el món que volíem, no? I de tenir aquest espai una miqueta a cuidar-los, no? Perquè si no al final entres en un punt de, mira, el sol donat del sonar i d'això, mira, el mas ha tornat a dir això, mira, no sé què, i t'enfades tant que al final t'oblides de qui mira, o sigui, que s'ha de passar tot allò perquè tu tenies una altra idea al darrere, no? I aquesta altra idea al darrere, doncs l'has d'anar cuidant i el millor canviar, no? Perquè potser canvia. I
les altres resistències ara estan recordant, no? Quan es diu de criminalitzar el turista, no? Perquè al final també és com criminalitzar el que treballa la petroquímica i després consumeix la natura ecològica. I jo, sí, està complicat això. I el de... I llavors com a turista he recordat una mica el Santiago Gorostita, que l'altre dia parlava d'una guia turística, o sigui, de les guies turístiques alternatives, no? És a dir, que quan el turista va enlloc, es troba un mapa de Tarragona que és diferent del mapa convencional i per tant potser no te'n vas a la part alta sinó que te'n vas a una altra lloc. I això li diu que no recordo aquí a la URB que hem construït un mapa des del grup un dia dels diferents punts que nosaltres considerem que eren importants i quins vas i no sé què i tal. Bé, bueno, un altre tipus de mapa que per tant canvia una mica el recorregut i canvia també l'experiència que té el turista en el lloc, no? Per no generar els fortuna en els seus especials, no? Vull dir que potser el turisme sostenible no és la solució, però potser que podem pensar en altres models de turisme que, no ho sé, que ho ajudaran. Jo la tesi com bastant de fotre la categoria de la companya, perquè està bé fer una anàlisi global i radical del sistema, però perquè no ens podem concretar només en el fet a l'àmbit. Però també, d'altra banda, intentar superar una mica la part de fosca que hem vist fins ara. És a dir, si no partim de l'àmbit concret, del problema concret, autoorganitzar-nos i autoorganitzar-nos, segurament no ens enfrontarem mai a la part més global, al sistema més global. T'explico millor. Si nosaltres no partem del problema concret que teníem, fent referència abans al món de la fàbrica, abans els treballadors s'han organitzat per existir com a responsable que era el propietari i l'ull de la fàbrica per millorar les condicions de treball, per millorar els salaris. Òbviament tenien una visió que anava més allà també, una part dels treballadors. Però hem de parlar també, partint també del context on visquem, de la relació social que tenim aquí, on visquem, òbviament, i enfrentar-nos, resistir, enfrentar-nos a la relació que busquem aquí. Autoorganitzar-nos, perquè si no tenim una xarxa de solidaritat, òbviament, ens trobem davant d'un individu, davant d'un sistema tan gran, no pot fer res. Llavors, la necessitat de construir xarxes, de tenir apoio, recolzament, és necessari per poder fer qualsevol pas. Llavors, jo crec que és això, que és aconseguir almenys aquests passos que ens doni la possibilitat de veure que hi ha més persones amb qui podem compartir idees, podem compartir accions i d'aquestes accions, d'aquestes idees, fer una anàlisi i un enfrontament pot ser a mitjà termini o quan sigui més radical, més general. Fora de l'alternativa del turisme, no sé, abans hem estat dient, mira, les illes com estan molt cultiu turístic i les llefants parlen de com també amb l'alternativa del turisme clàssic, de salt i plaig, de turista clàssic, que fa 30 anys que veiem allà, però només quan és l'habitació de l'hotel, allà on dorm i el bar allà on va veure i el balcó allà on allà es tira, la gran majoria de turistes fa que passa. Se va sentir un turisme alternatiu, una qualitat, i això ara està, doncs, se venia cap a turisme rural. Turisme rural, al final, ha estat per convertir el camp en hotels. Ara també se venia turisme de qualitat, no? Va sortir tot l'escàndol, la gent de Punta Ballena, no ens va morir una mani, i tens l'accés fort de hooligans. I ara, Airbnb, turisme això, turisme per l'economia col·laborativa, tot el que és, però... Doncs això ens el derivem per ara, ha estat els més intel·ligents que més s'espai. I turisme també de muntanya, la serra de muntanya també entra també dins la lògica de la meditació. Un pot, quan discuteu ell,
es treballa, no treu, produeix, i doncs treure, i doncs tal i tal, està en aquest procés. Però això nosaltres tenim un discurs contundent, així, un discurs que fa mal alguna cosa, no, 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 turisme, no, no. Sí. No tenim la solució a la crisi energètica. No, és mirar des de l'altra òptica. Vull dir, jo crec que també ens trobarem un moment en què el petroli no serà barat, ni no dintre de l'aire, en què serà un inici, un reactivament de moltes alternatives. Vull dir, per això el punt positiu és intentem visualitzar aquestes alternatives. Sí. Dic, bueno, suposo que el 90% de los que estem aquí han sigut turistes, no? Una vegada. I bueno,
i prenen consciència d'això, no? Jo, amb el turisme, una miqueta, o sigui, turisme és un problema com ho és el consum, però, clar, és el consum, al final tot hem de consumir coses, perquè poquíssima gent segurament seria capaç de dir que viu amb el que produeix directament i només amb el que produeix directament ella mateixa, no? És, o sigui, això no és viable, o sigui, al final l'intercanvi de no, el mercadeig, o sigui, el vendre i comprar coses o intercanviar, és igual, és una cosa que hem de fer tots. Però, clar, a partir d'aquí, alçar el que és el consumisme com a forma de fer i de relacionar-se, al final, és una qüestió que també crec que és molt important, que és el tipus de relacions que vas creant amb la gent i amb el que ho fas. O sigui, si el teu model d'existència es defineix a través del consumisme, que això ho apliques tant a productes, a experiències, com a turisme, no? És a dir, i et vas relacionant així, però això és el mateix com, és a dir, com els grans centres comercials. O sigui, poden tenir un efecte semblant al que és el turisme de masses, perquè és algo semblant. O sigui, és, al final, el que està passant allà és una manera de relacionar-se amb la gent que hi ha les coses i amb tot, no? Tot amb els diners, amb no sé què, potser comprar el més barat, no? Ja sé que hi ha explotació darrere, però més igual, però a vegades tampoc pots... És que és molt complex, a vegades, no és senzill, eh? Però clar, aleshores, com es canvia aquesta manera de fer? Segurament les coses difícilment s'arreglaran si no hi ha un canvi en general. Però clar, això com es fa, no? Bueno, al final, tot ho hem de fer, no? Quan no t'hi havia cosa, però has de ser tu el canvi que vulguis que hi hagi. Aleshores, com et relaciones amb... No? Pues, què acabes comprant, com acabes comprant, no sé què, de què treballes, o com et relaciones inclús amb els companys de feina, no? Vull dir que al final és una miqueta de tot, però... Bueno, no és molt específic, no són solucions, però són... No, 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 jo continuant d'alguna manera amb el que anaves a dir. D'alguna manera, quan parlem de turisme, estem parlant d'un aspecte d'un model econòmic. I per més que fem, l'únic que crec que és positiu per part nostra és fer evident la part negativa d'aquest aspecte. Perquè el que no tenim és una alternativa al model econòmic. Aquest model econòmic que té el turisme i les relacions laborals que han fet molt bé en aquest moment. Quina alternativa tenim aquí? Aquest és el problema. Que no existe, no hi ha cap ideòleg en aquest moment que digui la possible societat alternativa seria aquesta. I si hi hagi una no. Això és, a veure, és important que fem la feina de fer evident el problema, però tampoc s'ha d'oblidar que ja s'hauria de construir una idea alternativa. A la lluita dels 70, no? si es poden ensenyar alguna cosa, és que l'objectiu, no, del Sud-est mai va estar construint una societat nova. Va sempre un dany a l'amo de la fàbrica, no? I per això sempre deixaven les fàbriques, no? Amb burguets, amb barres i això que coneixem. No? I així, no, que es van empoderar, no? I també ha de construir la fàbrica, no? I a destrossar-la, no? Amb mil trossos. Tant que la fàbrica ja no val, tota la ciutat, tot l'espai no, ja és fàbrica. Així que, què crec? Que quan es fa una mica de realisme respecte als costums de la gent, s'oblida una part important, no? que és les estructures. No? Les estructures del turisme, per exemple, els hotels, els aeroports, no? Les companyies d'avió que fan viatge a l'autobús, no? I les estructures, no? Que permeteixen que això es fa, no? I són els espais on l'enemic, no? Genera riquesa i alguna força, no? De la seva població. No? Fer un dany a les estructures, no? I alguna força de l'àmbit significa bloquejar la fàbrica. I un moviment, no? que pot bloquejar un model, no? d'acumulació sobre el monocultiu del turisme, no? De l'espai,
Jo crec que la millor estratègia és anar als llocs on això es produeix, no? I bloquejar l'aeroport de Mallorca com la Sagrada Família a Barcelona. Una ciutat que no vol viure en espai, no? On se'ls mercantilitza tots els aspectes de la seva vida, tens que atacar on la riquesa es produeix i dona als amos d'aquesta acumulació l'espai d'un dany. No hi ha cap altre objectiu, no? que eliminar, no? l'enemic. Això és la victòria. No? El projecte és una vegada eliminat l'enemic, no? el que es construeix amb la gent que lluita. No és algo que podem dibuixar amb un paper, no? I decideixen l'assemblea de 200, 2.000 o 3.000 persones quan és el projecte de societat que volem. El projecte de societat que volem és un projecte que es fa dintre de la lluita, dintre de la relació entre la gent, dintre de l'existència mateixa, els recursos que es comparteixen, els valors que es parlen, la manera de fer. Doncs no és una altra cosa a fora de lo que som. Jo referent a això, potser crec que una de les coses que ha sortit i que crec que està molt bé és posar noms a les coses, perquè abans sí que els enemics tenien un nom molt content, no? La fàbrica, el Mosquí, el Franco i els Guantos. Ara l'enemic tenia un enemic tipus molt gran. I per això està bé posar noms i noms a les persones que estan darrere de cada cosa, perquè o persones o marques o institucions o coses així, perquè costa molt realment concentrar els esforços cap a una cosa molt concreta. I després, referent al que deia el preguntant, jo crec que hem arribat a un punt en què el que tenim realment és una crisi de valors, en què no actuem un cop per inèrcia i si no tens vacances a l'agost ets un precat, vull dir, realment. Si no tens vacances a l'agost, a l'agost, que raro, és raro, però raro, és un precat, tal qual. I estàs fart de sentir de tothom, no em vas a aquest estiu, on vas a aquest estiu, no? Vull dir, és com, si no entres dins aquest joc, és clar, ja està, no. Això crec que s'ha de trencar, no? Evidentment, si una ciutat es buida o es bloqueja durant un mes o dos mesos a l'any, tota aquesta gent la necessitat, ja és com que hi ha la necessitat de marxar. I si estiguéssim en uns entorns molt més saludables, molt més vius, molt més humans, on no tinguéssim aquesta necessitat de marxar a l'altra punta del món 15 dies a l'agost per sentir-nos que estem que aquell any ens hem realitzat com a persones, vull dir, crec que canviaria una mica tot. Jo una miqueta de fet per unir coses que deia el company i la companya. Sí, o sigui, hi ha una cosa que també hem de tenir com molt clara, que és, bueno, i què farem, no sé, què construirem, no només, efectivament, la crítica, que evidentment és molt important, i jo penso que la unió una miqueta d'això és sobretot aquesta idea de, serà la forma en què anirem fent les coses, que és el que estem construint, no? I el com estem fent és quasi el i el que és el fin una mica, no? I la pròpia actitud de lluita i de voler estar creant un tipus de relacions diferents, això acaba segurament, no? És a dir, tant estàs lluitant com estàs construint. I segurament el que sí que estàs construint, si ho estàs fent amb aquests valors, no? Una mica com contraris, no? El capitalisme i el neoliberalisme com a ideologia, seria com l'oposat a això, doncs, segurament ja vas fent, no? Ja vas, tot el que vas deixant darrere teu una miqueta ja va agafant una miqueta d'això. I de fet això és molt general, no? Però jo crec que ja va funcionant així. Com a exemples concrets, jo penso que sí que hi ha.
O sigui, n'hi ha del passat i n'hi ha del present, també. En el passat, la molt mitificada revolució anarquista, però va ser, van funcionar, és a dir, va ser una manera de fer, o sigui, de fer lluita i alhora de dir, bueno, doncs anem a fer el d'allò. Però també exemples presents, perquè tampoc acaba de lluny, bueno, acaba de lluny físicament, igual, l'experiència zapatista també és, o sigui, el que està passant allà i té forma de lluita i de construcció alhora. O amb, per exemple, en certes parts de Kurdistan també hi ha un exemple de lluita i construcció, que sigui d'organització social i de bueno, és a dir, que sí que hi ha alternatives, al final, o sigui, com, no? No sé, un territori com les Illes Balears, s'hauria de dir que la gent que viu allà no hauria necessitat una entrada externa de capital i de diners en forma de turisme, no sé què, no? O sigui, hi ha terra, és fèrtil, vull dir, no és un desert, no és un desert, mira, però si no és un desert, s'ha de poder lliure, o sigui, és només una qüestió de posar, o sigui, d'organitzar-se i de treballar, i segurament de fer així, no sé. Guai, estava amb una idea molt interessant. Sí, que avui he dit, super pràctica, no sé si és per això que algú té una parla, però insisteixo perquè si crec que en els últims anys que em trobo sempre em passa el mateix, que vaig dir, hòstia, som dels homes. I em sap bé, perquè ens ho podem, amb el llibre que s'està fent al darrere, i no sé si ho fem entre tots o... Bueno, res, és igual. Que a Berlín em vaig trobar vivint una temporada i tenien... Havíem fet una lluita de barri molt xula que crec que potser es podria extrapolar en altres llocs. Posaven cartells als faroles amb molts llocs diferents, explicant que el preu per metre quadrat, això ja es pagava, no ho sé, desconec. El preu per metre quadrat que la gent pagava, i t'explicava una mica allò, rotllo, mira, Berlín és una ciutat que és molt guai, hi ha molta gent de fora, sisplau, si vens, no fessis fora dels nostres barris, dels nostres barris el preu per metre quadrat volem pagar és aquest, si el teu lloc veus que puja més que això, és que tu pots pagar-li i es transforma. No? D'una forma molt pedagògica, molt pràctica, molt visual, però jo crec que era xula per interactuar amb aquest turista o... Bé, perquè clar, jo crec que hi ha un turista, una persona que està fora, que està en moral, després hi ha els immigrants i després hi ha la gent que està llegint, no? Vull dir, els turistes es comunicaran. Però bé, per interaccionar entre aquesta localitat viva i la gent de fora que et diu, que no se'n va ser com comunitat, i no. Ha d'anar a comprar un lloc o ha de fer servir una institució o un servei. Però l'important, com deia el Jordi, és intentar construir també coses diferents. El tema de la utilització, o el tema de l'utilització espècnica. Hi ha tal cosa que podem utilitzar espècnica sense demanar una missa. L'altre, fer cosa molt petita, però que intenta construir un imaginari diferent. En el sentit, ocupem un espai per fer un dinar al carrer, o per fer la festa al carrer, o per fer un vermut al carrer, o per estar allí. Tens de parlar de missa a ningú, l'espai de públic és públic. En el sentit, si ara aquesta vegada no es destrueix, l'imaginari que ens han creat, la legalitat, com si fos la legalitat abstracta, una cosa neutral per tothom. Si no es destrueix aquesta visió i de l'altra banda se construeix noves relacions humanes, noves maneres de conviure, realment és prou poder interès. El tema del turisme o el tema de la resistència al capital va relacionant, és un procés constant de construcció, de creació i de destrucció de la mobiliària. Però, òbvio, ningú té la solució a res. Això està comprovat. Quan algú ha donat la solució, ha creat un monstre millor de lo que hi havia abans. Però això que la cosa bona que estem aquí, o les persones que estan aquí, segurament tenen la seva relació social, i a la vegada que ens anem construint com persones amb nous valors, per altra banda, també tenen contacte amb persones que tenen una visió més convencional, doncs així, perquè tothom nosaltres treballa amb persones que no està implicat, però a la mateixa vegada hem de dir com viuen aquestes persones, perquè, bueno, més que hem creat un comunitat que estem moment d'altres, això és impossible. És per això que jo crec que és important confrontar-nos amb nosaltres, crear espais, crear relacions socials diferents, però també pensar que sempre estem només nosaltres. I per això que el tema que hi ha moltes persones amb qui podem dialogar.
aquí. Bueno, penso que estaria bé si ja més informalment demà consumir una mica i no, i poder parlar una mica o en xarxar i, no sé, passar-nos als mails o intentar, no sé, a veure què podem fer. Perquè... Bueno, aquí hi ha sopar, no? Sí, hi ha sopar. Bé, si no han pogut pagar el xat d'una obra, però no, però dona la gràcia i se l'escoltiu. S'entreneu i es fai. Gent de... ja ho ric, ja pobre. Per no utilitzar anys tarda i per no hi... per deixar amb el nom de visibilitat a les juntes, nosaltres estem tonint i veient estem aïllats. I que ja n'hi pot sortir, pot donar quan es canta el discurs. És important, i a més, també conèixer altres col·lectius, altres sensibilitats i altres realitats que tenen també molt en comú i és la manera també de resistir, és crear aquesta xarxa i aquesta solidaritat perquè aïllats no farem res, necessitant